Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes novament a l'Espluga de Francolí, sobretot especialment pels que no hi vau ser ahir i pels altres, evidentment, també. Comencem avui aquest segon dia del Festival de les Variants Dialectals de la Llengua Catalana i ho fem avui amb el bloc pedagògic. Aquest inclou les ponències que tenen com a base estudis d'àmbit dialectal. Per això ens acompanyen avui l'Olga Cubells, doctora en Filologia Catalana per la Universitat Rovira i Virgili, que ens parlarà del seu treball als parlars de la Ribera d'Ebre. També tenim entre nosaltres un dels autors del Parlar de la Garrotxa, l'Eloi Domínguez. Ell, juntament amb el Joaquim Montoriol, que avui no ha pogut ser aquí entre nosaltres, han presentat aquest 2024 una versió ampliada i revisada del que és el seu treball. Un altre component que ens acompanya avui en aquest bloc de ponències és el badaloní Josep Estruc, que ens explicarà sobre el seu treball relacionat amb les paraules de Badalona. I també intervindrà en aquesta ponència David Paloma, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, que farà referència a la seva publicació Paraula d'Andorra, un recull de totes aquelles paraules pròpies del Principat. Amb tots ells, comencem ara el bloc pedagògic, que ens ha de servir per entendre quin paper juguen les variants dialectals en l'aprenentatge i ensenyament de la llengua, i també el paper que hi té l'escola. Després de les ponències ho posarem a debat a la taula rodona d'aquest bloc. Moltes gràcies a tots els ponents per acceptar la nostra invitació del festival i endavant. Bé, bon dia, se'm sent? Sí. No veig el que passaré, ho intuiré i quan m'engeguin aquesta pantalla ho veuré. Bé, bon dia. Jo en primer lloc voldria agrair a l'organització la invitació a participar en aquest festival i també els voldria felicitar per la iniciativa de dedicar una jornada tan extensa, tan completa i penso que també ben plantejada a la germaneta pobra de la lingüística, que és la dialectologia. Trobo que ja li tocava. La meva intervenció no resumirà el treball que vaig realitzar per l'elaboració de la tesi doctoral sobre els parlars de la Ribera d'Ebre, perquè la veritat és que em sento incapaç amb el temps de què disposo de fer-ho en condicions, sinó que es limitarà a explicar per què vaig decidir fer una investigació sobre geolingüística, com se va dur a terme i d'una manera molt, molt, molt succinta, potser diria suïcida fins i tot, a quines conclusions va arribar. He passat. Si hagués d'anar a buscar els orígens del meu interès per la variació geogràfica de la llengua, jo segurament hauria de recular fins als meus temps d'estudiant d'ensenyament secundari a l'Institut de Flix. El fet d'haver-me de desplaçar del meu poble fins a aquesta localitat veïna per seguir els estudis de batxillerat va representar per a mi un canvi en molts sentits i també una descoberta de la varietat de la llengua als pobles del nord de la Ribera d'Ebre, amb els quals fins a aquell moment jo no hi havia tingut cap relació. Les converses inevitables que sorgien sobre la manera de parlar dels estudiants de la Palma, de Flix, de Vinebre, d'Ascó, de la Torre, de Riba-roja, però també de Bovera i de la Granadella, que són a les Garrigues, i de la Bisbal i Margalef, que són al Priorat i que en aquells moments tots anàvem a l'Institut de Flix, van desvetllar en mi un interès per la llengua i encara més un interès per la variació lingüística del meu entorn més immediat que no ha minvat fins avui. La sort després de trobar-me a la universitat amb un gran mestre de la dialectologia catalana no va fer sinó esperonar encara més aquest interès. Quan acabava la llicenciatura de Filologia Catalana, el doctor Pere Navarro me va donar la empenta imprescindible per llançar-me a estudiar en profunditat els parlars de la meva comarca, una comarca que, dit ara de passada, en aquells moments ben poc coneixia. La meva tesi de llicenciatura es va basar l'any 2000 en el parlar de la Palma d'Ebre, que era el que més coneixia i més conec encara, perquè és el propi, i aquella investigació és la que em va conduir després a ampliar la recerca a tota la Ribera d'Ebre, fruit de la qual surt aquest estudi de què avui parlo, que es va presentar com a tesi doctoral el 30 de juny del 2005. Realitzar-lo per a mi em va servir per conèixer més el meu entorn i, de retruc, diria que per estimar-me'l i per valorar-lo. Podríem dir que, coneguda la gent, me vaig estimar més la terra. I per què la Ribera d'Ebre? Doncs per diversos motius. Primer, per una qüestió de continuïtat. L'any 81, el doctor Pere Navarro va iniciar els seus primers contactes amb la Terra Alta, que anys més tard, el 96, donarien com a fruit la publicació de la seva tesi doctoral. I, des d'aleshores,
que ell té en ment un projecte que conclouria amb un atles lingüístic dels territoris de les Terres de l'Ebre en sentit ampli. Per això, en part, la Ribera d'Ebre, perquè per arribar a poder oferir aquest macroestudi calia abans una descripció, una investigació detallada de les comarques que comprenen aquest territori. També perquè des del Departament de Filologia Catalana hi ha hagut la voluntat de tindre inventariats tots els parlars de l'àrea de la URB. Però també la Ribera d'Ebre perquè és, com us deia, la meva comarca. I jo sempre he pensat que les persones som d'on naixem i d'on vivim i que el profit que traiem a la terra li hem de tornar d'alguna manera per una qüestió de gratitud. Per tant, la Ribera d'Ebre com a agraïment també. Un altre dels motius per analitzar els parlars de la Ribera d'Ebre, aquest ja més científic, podríem dir, més filològic, va ser l'interès de delimitar la frontera entre els subdialectes lleidatà i tortosí. Que la comarca en conjunt pertanyia al dialecte nord-occidental, això ja havia estat constatat en alguns estudis previs, però cap no havia anat més enllà ni cap havia delimitat amb precisió a quin subdialecte pertanyien aquests parlars. El treball de recerca i d'anàlisi va permetre que el resultat fos doble. Aquí no l'he portat, però fora he deixat 2 volums perquè m'han dit que els deixi perquè es puguin consultar, que són l'elaboració d'una monografia lingüística i la confecció d'un microatles lingüístic dels parlars riberencs. En aquest microatles hi ha cartografiats alguns dels fenòmens d'interès que presenten un mínim de 2 solucions diferents. Hi trobem mapes fonètics, hi trobem mapes morfològics, sintàctics i lèxics. En total n'hi ha 1.091 a la publicació i a la tesi original n'hi havia 1.475. Per tal que l'eix temporal entre la recollida de dades de tots els pobles fos al màxim de similar possible, les dates de recopilació d'informació a través del treball de camp de la resta de localitats que no eren la meua van transcórrer entre l'abril de l'any 2000 i el gener del 2021. S'hi van interrogar tots els nuclis de població habitats amb veïns nadius de la localitat, que van ser 17, 16 d'administrativament catalans i un d'administrativament aragonès, que era Faió. Tot i les nombroses hores de recollida de dades, que van ser unes 300, calculeu més o menys 18 per municipi, el cert és que la riquesa lingüística d'un parlar és inabastable i que ni tan sols un qüestionari que rondava les 4.000 preguntes pot pretendre captar-ne tots els matisos. Sempre hi haurà fraseologia, sempre hi haurà vocabulari, sempre hi haurà altres trets que s'escaparan a l'investigador. Seguint la pauta establerta en treballs d'aquesta índole, els informants que es van escollir van ser, doncs, tots nadius de les localitats enquestades. Només en uns pocs casos, un dels pares o el cònjuge a vegades no eren fills de la localitat, però aquest fet no va representar cap obstacle per recollir les formes pròpies del parlant. En totes les poblacions se van escollir informants dels 2 sexes i pel que fa a l'edat se va procurar que tots fossin persones sedentàries i adultes, més o menys de 50 anys en endavant, perquè amb informants més joves haurien estat algunes de les preguntes, alguns dels termes lèxics haurien estat difícils de resoldre, ja que el qüestionari contenia molt vocabulari eminentment rural. En total se van enquestar 114 persones, 7-8 per poble, i aquests diferents informants s'anaven repartint en caps semàntics diferents, els que cadascun dominava millor, i així s'evitaven també 2 obstacles freqüents. D'una banda el temps, perquè no tots els informants disposaven de totes les hores del dia per estar per mi, i de l'altra la fatiga. Després de 2 o 3 hores d'interrogació es podien arribar a cansar. Tot i això us he de dir que moltes vegades era l'enquestadora i no l'enquestat qui es cansava d'una sessió de 3 hores, perquè en moltíssims casos ells estaven tan a gust recordant eines, feines, tradicions passades que ni s'adonaven que arribava el moment de fer una pausa merescuda. Tot i que l'enquestadora, jo, s'esforçava a explicar l'objectiu del seu estudi, els informants no acabaven del tot d'entendre'n la finalitat, però sí que tenien clar que el que hi dedicaven de temps devia servir segurament per alguna cosa. Afegit en aquest fet, que em veien molt jove, perquè estem parlant de 24 anys enrere, quan jo vaig fer el treball de camp, més així semblava que estava elaborant un treball de curs. I així s'expressava justament la muller d'un dels entrevistats a Riba-roja, molt satisfeta ella dels encerts del seu marit i de l'agilitat en les respostes, que em diu, nena, tens un bon mestre, Diu, d'esta et posaran un sobresalient. A vegades les preguntes que es feien
per excessivament lògiques, també causaven certa estranyesa als informants, una estranyesa que ells mai s'estaven de manifestar. Jo normalment acompanyava el qüestionari d'uns àlbums de dibuixos i fotografies i amb un informant de Móra d'Ebre, per exemple, després que li ensenyo el dibuix d'una tomata i ell me diu tomaca, li pregunto per la planta que fa tomàquets i ell tot alarmat me respon, diu, dona, com ne diràs a una planta que fa tomàquets? Diu, no li direm pas priventonera si fa tomàquets. En alguns casos també els informants, tot i ser conscients que qui recollia la informació volia obtindre les solucions lingüístiques pròpies de la localitat, ells no podien evitar buscar aquella forma que els semblava més correcta, més catalana, com me deien ells mateixos. Per exemple, a l'hora de demanar a una informant d'Ascó com n'hi deien del pronom personal de primera persona del plural, ella em diu nosaltres. I jo li dic, però això no ho dieu pas, no, així Ascó. I llavors la justificació és molt il·lustrativa. Diu, no, és que ho he dit a SEADET ara. Finalment, tampoc no es van escapar del treball de camp les disquisicions més teòriques, poseu-li totes les cometes que vulgueu, perquè teòriques per dir-ne d'alguna manera, sobre els trets lingüístics de cada mot. I en aquest sentit, una altra vegada, tot intent d'explicació per part meva jo crec que quedava fora de lloc. Quan vaig preguntar a un informant de la Torre de l'Espanyol com se'n deia del que fa una aixeta quan l'obres i l'aigua surt així, a molta pressió. I l'informant me respon que en deien estufí. Però jo no estava molt satisfet amb aquesta resposta i tot seguit li pregunto si podia ser que en diguessin també esguitxar. I la resposta de l'informant és contundent. Diu, bueno, això depèn. Diu, si és masculí, diem estufí. I si és femení, diem esguitxar. Molt bé. I preguntant quina és la primera persona del singular del present indicatiu del verb morir, una altra vegada la lògica apareix en la resposta. Una informant molt gran de Miravet me respon bé i em diu memòric. Llavors diu, però si mai mort com ho puc dir? Sens dubte, el tracte directe amb els informants és, des del meu punt de vista, un dels aspectes més gratificants d'aquesta feina. No només s'aprèn dialectologia mitjançant el treball de camp. Els informants sempre presten una gran lliçó d'humanitat que, al final, és la que una s'emporta i la que queda per tota la vida. Certament, la ubicació dialectal dels parlants de la Ribera d'Ebre, a partir de la investigació realitzada, va quedar clara. Cal incloure'ls dins del català del dialecte nord-occidental perquè són molts els trets que hi comparteix i perquè són molts menys els que comparteix amb el valencià i els que hi comparteix són bàsicament elements lèxics i cap al sud també alguns de morfològics. Trets que inclouen tota la comarca dins del català nord-occidental són, per exemple, l'articulació diftongada de la O àtona inicial, diuen a oliva o diuen a orella, el manteniment de la D intervocàlica dels mots acabats en ada, tancada, vegada, és com ho pronuncien, l'article definit l'olós, el morfema de primera persona del present indicatiu acabat en o, jo canto, jo ploro, o paraules com arna, crestà o moixó. Amb el valencià hi trobaríem compartits un menor nombre de trets, per exemple, morfemes de participi dels verbs del tercer grup acabats en it diuen omplit o oferit a tota la comarca, o termes lèxics com bajoca, o com fesol, o com juguet, o com rabosa, o com nuet. També cal destacar trets que singularitzen un parlar. Per exemple, un tret fonètic que singularitza el parlar de Ginestar i que l'acosta al català oriental és que s'hi recull una palatal semioberta procedent d'hebreu i a llarga tòniques llatines, que traduït vol dir que ells pronuncien pagès o pèsol, com a l'oriental, quan tota la resta és pagès i pèsol. No sé si es veuen gaire bé els mapes, però... Una altra característica destacable d'aquests parlars és l'ús del demostratiu este, esta, estos, estes, que és gairebé general a la comarca, que és compartit amb el valencià, el tortosí, i l'únic parlar que no el té és la Palma d'Ebre. Fixeu-vos els parlars més amb granate, que són els més orientals, que també s'hi ha anat introduint molt la forma aquest. I a tota la comarca, excepte a la Palma, l'este conviu amb l'aqueste, que encara té plena vigència. Els parlars de la Palma i de Faió i a vegades el conjunt de parlars del nord del Pas de l'Ase, que és una frontera natural que hi ha
aquí al mig de la comarca, que la divideix en dues parts, s'hi van recollir més trets propis del lleidatà que no pas als parlars del sud. Per exemple, a la Palma d'Ebre diuen carderola, ocelló o antropossà, el que la resta de parlars diuen cadernera o pitxell, o entropessar o ensopegar o altres solucions. A Faió, que és a l'altra punta, al nord, diuen morissec com en lleidatà, del que la resta de parlants hi diuen ratapanat, rapatanat, ratapà i altres variants fonètiques. Al nord del Pas de l'Ase fan servir la forma cadolla o codolla per referir-se al clot natural en una roca on se recull l'aigua de la pluja, que és una forma lleidatana. En canvi, al sud fan servir la forma codina. El treball realitzat també va voler superar una de les crítiques que es feia, i que crec que es fa sovint a la dialectologia, que és el fet de no tractar fenòmens sintàctics. Així, tot i les dificultats amb què em vaig trobar, es van analitzar 9 trets d'aquest nivell, com, per exemple, només us en comentaré 2 o 3, l'ús del pronom jo com a complement obliqu, que es va recollir a Ascó, a Faió, a Flix, a la Palma i a Vinebre, al nord. Ells diuen se'n riuen de jo, com en part del nord-occidental, en lloc de se'n riuen de mi. O, per exemple, l'ús de l'auxiliar preposicional deure-de en valor de probabilitat. Me deien, això deu de ser un mas, a Faió, a Rasquera i a Riba-roja. O a tota la comarca l'ús del futur en valor d'imperatiu. Portaràs-me el pot. Pensaràs-hi, De la investigació realitzada també podem destacar la profusió de variants formals generades a través de la composició de les onomatopeies, d'etimologies populars per a certs conceptes, com per exemple, amb 9 denominacions diferents trobem el plegamans. Us les llegiré, no les puc explicar. Diuen plegadeus de Rostoll a Mora la Nova, diuen plegamanos a Rasquera, a Tivissa i a la Serra, plegabraços a Garcia, plegadeus a la Torre a Mora d'Ebre, Benissanet i Miravet, senyoreta a Vinebre, tocacampanes a Flix i Ascó, plegamans a la Palma d'Ebre, cuca canta missa a Riba-roja, tocamatines a Riba-roja i Faió. La tombarella que va sortir ahir em va parlar la doctora Mercè Lorente en aquest nou diccionari que tindrà en compte la variació dialectal, doncs la tombarella presenta 13 variants a la comarca i cap no és tombarella. Poden dir figuereta, carimbola, corumbela, catumbella, tomberella, xurumbella, catatumba, carambola, cabussela, tana, conquerolla, cantimbola i comèdia. Mapa colorit. Una conclusió important de l'estudi és que la frontera natural del Pas de l'Ase, on veieu aquesta isoglossa, en aquesta frontera s'hi acumulen un feix considerable d'isoglosses que separen els parlars del nord des del sud i que permet agrupar-los en 2 parts. La zona nord comprendria Flix, Riba-roja, Faió, la Palma, Vinebre, la Torre i Ascó, i el sud la resta. Alguns trets lingüístics que visualitzen aquesta divisió són, a nivell morfològic, per exemple, la segona persona del present indicatiu dels verbs morir i obrir, doncs al nord del Pas de l'Ase diuen mores, tu obres o morixes, aurixes, i al sud dirien moris i obris, com en valencià i en tortosí. El morfema de tercera persona del present indicatiu, de l'imperfet i del condicional dels verbs del primer grup té una E final, una desinència E, cante, cantave, cantaria al nord del Pas de l'Ase, canta, cantava, cantaria al sud. A nivell lèxic, no en dic més perquè no tinc temps, al nord del Pas de l'Ase, de fer la segona girada amb la ladre quan se llaure, n'hi diuen mantornar, al sud girar. Al nord del Pas de l'Ase cullen olives, al sud escarren olives. D'aquell forat que hi havia abans, ara ja no, perquè són modernes les portes, però abans a les portes hi havia un forat per on passava el gat i al darrere s'hi penjava, a vegades hi havia un clauet que s'hi penjava les claus, doncs d'aquest forat al nord del Pas de l'Ase deien botera, al sud n'hi diuen gatonera o gatera. I finalment al nord del Pas de l'Ase arruixen al carrer i al sud reguen al carrer. La situació de trànsit de la comarca, ubicada des del punt de vista geolingüístic al punt d'intersecció entre els subdialectes lleidatà i tortosí, fa que presenti trets de tots dos. Dins de la zona nord se pot establir una subdivisió que deixaria conformant part d'un subgrup propi el parlar de la Palma d'Ebre perquè és de tots aquell que comparteix més trets amb el subdialecte lleidatà.
Faió, a l'altra banda al nord, se desmarca sovint de la resta de parlars i comparteix trets amb els parlars veïns del Matarranya catalans. Dins de la zona sud, els municipis de Darmós i de la Serra d'Almos, i a vegades Tivissa, també conformarien un subgrup propi amb trets propis dels parlars del Priorat i ja del bloc oriental del català. I, tenint en compte la morfologia i el lèxic, també al sud del Pas de l'Ase, els parlars de Benissanet, de Miravet, de Ginestar i de Rasquera, alguna vegada acompanyats per Tivissa, conformarien un subgrup amb més característiques tortosines que la resta. Ramon Sistac ha afirmat en més d'una ocasió que no hi ha una compartimentació clara entre dialectes, podríem afegir ara i entre subdialectes, sinó que el pas de l'un a l'altre és un trànsit d'isoglosses i d'interseccions d'isoglosses. Si es vol trobar un exemple paradigmàtic d'aquest fet, doncs només cal observar la Ribera d'Ebre, perquè es converteix en un mantell d'un feix d'isoglosses que s'hi entrecreuen. La Ribera d'Ebre representa doncs, la zona de transició entre els subdialectes lleidatà i tortosí. I per acabar, acabo, no sé si m'he passat molt, volia acabar amb un pensament, que és que jo crec que una de les feines que corre pressa als que ens dediquem a la dialectologia és exercir aquell paper de recolectors d'aquelles peces lingüístiques que la societat ha deixat en desús per poder-les oferir com a tresor dels que vindran més endavant, perquè totes, les que fem servir avui, però també les que hem fet servir fins avui, conformen el nostre patrimoni. Tant de bo jornades com aquesta que ens aplega aquest cap de setmana esperonin a tirar endavant noves investigacions en aquesta disciplina. I res més. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Jo m'aixecaré perquè així veuré més bé això d'aquí, si no agafaré mal de coll. Bé, en primer lloc, bon dia als que heu vingut matiners. Gràcies a l'organització per convidar-nos. Gràcies a la Magda per la introducció. I com ella, abans de tot, deixeu-me disculpar la no presència d'en Quim Montoriol, que és l'altre autor del llibre, que per motius personals no ha pogut venir. Aleshores faré jo una mica l'explicació d'aquesta versió que vam presentar al març del 2004. Com ha explicat la Magda, al març d'aquest any, nosaltres, en Quim i jo, vam presentar una segona versió d'un llibre que ja havíem presentat l'any 2001. Aquest primer llibre del 2001 va ser el primer recull d'una monografia d'un parlar, que era el parlar de la Garrotxa. A la comarca va tenir molt d'èxit, la gent se'l va fer seu, i això va fer que, arran de la publicació, la gent ens anés fornint de paraules noves que ens havíem deixat, us heu deixat això, a casa deien això i no hi és, etc. Amb això, amb altres estudis dialectals que van sortir a partir de l'any 2001 i també amb altres treballs que en Quim i jo havíem anat fent, per exemple, en el món de la Petra Seca o altres feines, teníem material suficient per poder fer una versió nova. El que passa que era una versió nova que necessitava temps, que teníem clar que no havia de ser un refregit ràpid i bé, ja veieu el temps, 23 anys, vull dir que la cosa ha anat a poc. En aquesta nova versió que vam presentar hi ha un recull aproximadament d'uns 1.500 mots i un recull també d'unes 500 frases fetes i expressions. La pregunta que hi ha aquí és, tot aquest patrimoni, tot aquest recull de mots i de paraules és només exclusiu de la comarca de la Garrotxa? No, és evident que no. Deixeu-me fer una consideració ràpida, algunes anotacions prèvies. A veure, en primer lloc, el que nosaltres volíem recollir aquí és un llenguatge popular, és a dir, com parla o parlava o continua parlant la gent d'aquesta zona més o menys delimitada de manera popular. Això vol dir que hi haurà paraules que són en diccionaris generals, hi ha paraules d'aquest recull que són en diccionaris dialectals i n'hi ha que nosaltres no hem trobat documentades o no hem trobat escrites enlloc. Una altra consideració és que totes les paraules que hi ha aquí són paraules que o bé en Quim o bé jo hem sentit. Això ho diem perquè la idea no era fer un recull d'arcaïsmes de la llengua que ja pràcticament han desaparegut. Totes les que hi ha aquí, o bé un o bé l'altre,
les hem sentit de viva veu i, per tant, per això apareixen aquí. Ara bé, que siguin aquí no vol dir que totes tinguin el mateix grau de vitalitat. És a dir, aquí hi haurà paraules que probablement estan en un procés de regressió molt avançat, algunes que ja pràcticament podríem dir que han desaparegut, com per exemple padella per paella, és un arcaïsme que pràcticament és desaparegut, però n'hi ha d'altres que sí que continuen sent bastant vives i d'ús bastant habitual en la gent gran, en la gent no tan gran i també algunes en la gent jove. Respecte de tots aquests mots, també us he de dir que, a part de la vitalitat de què gaudeixen, també són d'àmbits geogràfics diferents. És a dir, n'hi ha uns que són d'un àmbit geogràfic bastant restringit, que podríem més o menys incloure en l'àmbit mental de la comarca de la Garrotxa, que durant molts anys ha estat una comarca bastant aïllada, per la qual cosa s'hi han pogut mantenir no només alguns mots, algunes expressions lèxiques, sinó també alguns trets lingüístics de què parlaré després. Però, a banda d'aquests mots que sí que tindrien un àmbit bastant restringit, també n'hi ha d'altres que no tenen un àmbit restringit de la comarca de la Garrotxa i que podríem estendre a una zona bastant més àmplia, que podria ser el gironí o fins i tot cap a la banda de la comarca d'Osona o del Ripollès. Aleshores, si són d'un àmbit més general o més extens, per què apareixen aquí? Poden aparèixer perquè tenen alguna particularitat fonètica que és bo destacar, poden aparèixer perquè tenen alguna excepció en el significat que no és el més habitual i que també és bo que es destaqui, o també poden aparèixer perquè són eufemismes amb diferents formes d'altres mots, o també hi haurà topònims que la gent de la comarca pronuncia d'una manera diferent a la forma oficial com s'escriuen. Per exemple, un dels més habituals, en lloc de Camprodon, és molt habitual sentir la forma Cambordon en la gent de la zona. L'estructura que vam pensar en aquest llibre és, primer de tot, hi ha una introducció més lingüística, que potser va més adreçada a la gent més entesa, en què hi ha una descripció de la qual després faré uns apunts molt, molt breus. A continuació ve el recull de vocabulari, que inclou aquests 1.500 mots de què us parlava. Seguidament ve la part de recull de frases fetes o expressions i, finalment, hi ha una part de passatemps. I aquesta part de passatemps i de jocs lingüístics és una mica la idea que nosaltres teníem amb en Quim a l'hora de fer aquest llibre. És a dir, nosaltres volíem fer una cosa, volíem fer un recull, una publicació que inclogués una descripció lingüística d'aquest parlar, però també volíem que la gent es pogués fer seu aquest llibre, que no fos només un llibre científic, que la gent se'l pogués fer seu i que també pogués jugar una mica amb la llengua. Per això, al final del llibre hi apareix aquesta part més de passatemps, de mots encreuats i de jugar una mica amb la llengua, que és la que també intentem promoure o la que pot ser més útil de cara a les escoles, als instituts, per aprendre d'una manera una mica més lúdica o per recuperar d'una manera una mica més lúdica algunes d'aquestes paraules o expressions. No tenim gaire temps i per tant faré com una mica el top 3 de cadascuna d'aquestes parts de descripció lingüística. Ho dividiré en 3 blocs ràpids, 3 trets bastant principals, bastant habituals, no només propis d'aquesta zona, però que un llibre que vol recollir com es parla a la zona de la Garrotxa ha d'incloure, encara que no només siguin típics d'aquesta zona. En la part de la fonètica hi tenim la primera cosa que jo crec que destaca o sorprèn de la Garrotxa i de la gent que ve a la Garrotxa és l'obertura i el tancament de les es i de les os. Pel que fa a les es, obertura en paraules com església, espero o mes, a partir del mes de gener, però també tancament en tots els finals en ència, com la paciència, la clemència, la bèstia o fins i tot la forma del verb fer, fem en lloc de fem. Pel que fa a les os, és coneguda el tancament de les os en mots com flor, sol, hora, plor i podríem continuar. Un altre tret que no és exclusiu d'aquesta zona, però que evidentment és viu i es manté viu més en alguns mots que en d'altres, és la iodització, en mots com ull, orella, poll o badall, de manera bastant generalitzada.
I després hi he posat dos trets que em semblen interessants. Un és la pèrdua de la S final seguida de consonant en sintagmes com els que teniu aquí. El peus, per dir els peus, el nens en lloc dels nens, però fins i tot també en frases com no anem pa bé, o hem bo, o això és bo. I això és de manera habitual i aquest és un tret bastant viu encara a la zona. Si portem això a l'extrem, tindríem la desaparició pràcticament dels grups MP o MB en mots com també o tapoc, que també són dues formes ben comunes a la zona. A la part de morfologia, tal com diu la samarreta que porteu tots els membres de l'organització, hi teniu les formes de present indicatiu càntuc o càntut, totes dues vigents. Potser s'hauria d'estudiar més a fons si hi ha una isoglossa que les separa, però tan aviat el que sí que fa un parlant és o en diu una o en diu una altra, no canvia. Però es poden sentir totes dues. Càntut potser és més general a la zona del subdialecte gironí i càntuc potser és una mica més restringida. Això també s'estén a formes com baic, beic o faic, que també poden presentar formes com feu aquí, bai, bei o fai, sense aquesta C final. Formes d'imperfet, també d'indicatiu i de subjuntiu, habituals, que es poden sentir de manera fàcil, sabia per seia, cravia per creia, travia per treia o rivia per reia. I en la variant de subjuntiu, través per tragués, ribés o cravés, que són formes que es poden sentir de manera habitual i fins i tot en gent que ha estat escolaritzada i que les ha sentit i que les reprodueix tal com les ha sentit. I després, pel que fa a formes no personals del verb, les formes com néixer a créixer, aquests infinitius habituals, les formes velars, gairebé, diria, úniques a la zona, calguent, capiguent, tinguent, volguent, totes les que vulgueu, fins al punt que les formes, podríem dir més generals o normatives, sonen estranyes. I la forma del participi del verb ser, set. Sigut també, però set és una de les, potser, la més habitual. Pel que fa a la sintaxi, tres coses ràpides. La primera, l'auxiliar del verb ser, en desús i en recessió, cada vegada menys. Primer, en verbs, podríem dir-ne clàssics, que ja es presten a portar aquest auxiliar, som anat, per exemple, verbs de moviment, però que també s'han estès a d'altres verbs que no l'haurien de dur, com som vist o som treballat, per exemple. La segona, la negació en poca, no és pròpia només d'aquest parlar, és pròpia de tot l'àmbit gironí, però aquí és vivíssima, vivíssima. Poca, encara que apareix escrit així, la fonètica o la pronunciació és poca, no és poc que, sinó que és poca. En formes com poc ho sé, o que te crec, o bé, encara amb el reforç del pas a darrere, si ho considerem necessari o important, poc ho sé pas. I, finalment, també reduplicacions de pronoms del tot habituals, del tot normals i del tot naturals, com hi vaig anar-hi, vés-te-te'n o ja ho pots ben dir-ho, per exemple. Pel que fa a vocabulari, 4 coses ràpides, algunes potser també us sonen aquí, alguns mots que poden aparèixer en aquest llibre, com estapatxada per un ruixat, agafa nas, per referir-se a les agulles a estendre la roba, calabotí per cap gros, botzinar, per escridassar algú o rondinar, gec per jaqueta, que no és només de la zona de la Garrotxa, però és ben habitual. Frotar, en el joc de cuit i amagar, quan un nen o nena troba un dels que s'han amagat, diu fruta i a darrere el nom. I l'altre normalment es queixa, no, com m'has vist? Que sí, que ja t'he frotat. I aquest és un verb que cada vegada es juga menys a cuit i amagar, però els que hi juguen és habitual. O morra seca per calavera. Algunes expressions que també poden aparèixer, tenir la miua, està de mal humor, aquest nen, aquesta hora ja té la miua perquè té gana, perquè té son, semblar un poet ressuscitat, un pet d'expressió totalment habitual per sorpresa, quin pet de moto que t'has comprat, per exemple, no ser ni tu ni vos, no ser ni una cosa ni l'altra, o un adjectiu que és molt habitual, que és estar cofat, marxar cofat, satisfet, content, per exemple. Al final
vam considerar interessant, i això també va ser una de les orientacions que ens va donar el doctor Joan Beny a l'hora de fer aquest llibre, com que hi ha diverses formes d'una mateixa paraula, doncs vam considerar que al final hi hauria d'haver un índex de formes que remetessin a l'entrada a la qual calia trobar-hi la variació dialectal o el polimorfisme que podia tenir alguna paraula. Aquí teniu, per exemple, llavores o llavors, et remet a llavors, o més a la columna de la dreta hi teniu pèmpins o pèmpins que remet a l'entrada cèntim. Hi ha cèntim, hi haurà pèmpins, hi haurà pèmpis i altres coses o altres realitzacions fonètiques o pronúncies que apareixen. Per acabar, jo m'agradaria acabar amb un fragment, amb una citació que el doctor Beny, quan li vam anar a ensenyar aquest treball i el va veure, va accedir a fer el pròleg del llibre, i em sembla que aquesta frase, aquesta citació, és una bona manera per acabar, que pot descriure el parlar de la Garrotxa, però en pot descriure qualsevol altra. Vet aquí una comunitat de parlants que, a través de l'escolament dels segles, de les relacions socials, del contacte amb pobles veïns, de la convivència amb parlants d'una altra llengua, de la influència d'un estàndard o de la seva potent creativitat, ha generat un sistema de comunicació d'una riquesa enorme. Em sembla que és una bona citació per parlar d'un parlar de la Garrotxa, però també podria ser per parlar de qualsevol altra àrea geogràfica. Gràcies. Bon dia, benvinguts tothom. Igual com han fet els meus companys, agraeixo a l'organització del Casal de l'Espluga de Francolí que ens hagi acceptat a fer la presentació dels nostres treballs aquí sobre dialectologia i també amb l'esperança que això doni fruit i es pugui repetir. Jo us vinc de Badalona i ha sigut quan vaig presentar la meva proposta de fer aquesta comunicació aquí que em vaig adonar d'una cosa que m'estava passant per alt. Quan algú vol fer un treball de dialectologia, de lexicologia, acostuma a anar-se'n a comarques, entre cometes, a buscar els pobles, pensant que a la gran ciutat, a la conurbació, allò és terra d'al·luvió, i tot s'anivella i desapareixen les diferències. Doncs no. Històries de paraules, vocabulari i fraseologia de Badalona. Això no s'havia recollit encara cap vegada. Jo el primer sentiment que vaig tenir que dèiem coses diferents va ser de petit, amb els pares, que el dissabte a la tarda acostumàvem a agafar el tren i anàvem a passejar per Barcelona i ens aturàvem a la plaça de l'Àngel, que hi ha una pastisseria que encara hi és, la Colmena, compràvem alguna pasta i quan va arribar el meu torn de demanar, la pastissera pregunta: «I tu, nen, què voldràs?» Jo dic: «Un tornem-hi». I automàticament la senyora em diu: «Ah, vostès deuen ser de Badalona», perquè a Badalona diem tornem-hi, allà on els altres diuen xuxu. A les Terres de l'Ebre diuen xut, o xut de València. Això a mi, que aquella senyora em digués «vostès deuen ser de Badalona», havent dit jo tornem-hi, que no m'hi vaig fixar que havia dit tornem-hi perquè no ho sabia, em va cridar molt l'atenció, però va ser una primera espurna. Després, als anys 60, jo tenia 12-13 anys, vaig ajudar el meu pare a fer un petit cartellet per posar al vidre de darrere el cotxe que deia: «A Badalona, ple de micacos i badius». A Badalona, ple, un quantitatiu indefinit en lloc de molt, podem ser, ui, aquí hi ha ple de gent. Aquest parell són ple d'amics. Això m'agrada ple, en lloc de molt. Micacos, allà on els altres diuen nespres, i badius, que és la eixida a darrere d'una casa, que alguns en diuen pati, alguns en diuen hort, a Badalona en diem badius.
Aquest va ser un altre punt que em va fer fixar en diferències que dèiem a Badalona. Però no s'havia recollit mai el panorama de tot el que estem dient. Quan vaig començar a la Facultat de Filologia l'any 76, allà vaig començar conscientment a fer una llista. Perquè parlant amb els companys dèiem, sí, jo tinc un nebot que ja li han caigut les dents, ha quedat esmoixinat. Sense dents, allà on els altres diuen esdentegat. Vaig començar a fer una llista conscientment. Aquesta llista l'he anat ampliant, de vegades amb incorporacions freqüents, de vegades més allargades, durant més de 40 anys. Als anys 90 vaig fer una llista tipus vocabulari amb definició acadèmica, tipus diccionari, Mikaku, fruit del nesprer del Japó, nespre. I la vaig enviar una vegada a l'Institut d'Estudis Catalans, després d'una altra ampliació una mica més tard, a prop de l'any 2000, i estic esperançat perquè suposo que un dia d'aquests em faran la contesta. I la llista s'anava ampliant, vaig arribar a un centenar de paraules que he anat pescant dels meus conciutadans badalonins quan estàvem en una conversa i sentia que un deia una cosa que em cridava l'atenció. Per exemple, aquesta és correntíssima. A Badalona no hi ha autobusos. A Badalona hi ha Tussa. Vaig agafar la Tussa. Mira, ja ve la Tussa. Per anar a l'Hospital de Can Ruti, que tothom coneix, quina Tussa agafes? Tots agafem la Tussa, no tenim autobusos. Ve de les sigles de la primera empresa de transports de Badalona dels anys 60, fundada al 58, Transportes Urbanos, Societat Anònima Tussa. Ha quedat Tussa. Dels conductors, fins i tot en diuen tusseros. A mi m'agradaria que en diguessin tussaires, però la vida és com és. Quan em vaig proposar, vaig tenir la llista completa, l'he tinguda anys aturada. Finalment, fa 3 anys, el 21, vaig descobrir que s'havien publicat 2 llibres de l'editorial Cossetània, 100 paraules de l'Ebre, 100 paraules de l'Empordà i part de l'estranger, 100 paraules de l'Ebre, 100 paraules ebrenques caçades al vol. Immediatament me'ls vaig comprar, els vaig llegir i vaig pensar 100 de l'Empordà, 100 de les Terres de l'Ebre, si fem la mitjana aritmètica, al mig hi ha Badalona. Això també ho he de fer jo. I d'aquí ha sortit el llibre aquest, Històries de paraules. Però, quan em vaig plantejar de fer-lo, vaig dir, no vull fer un diccionari. Els diccionaris que el facin els lingüistes, que ja se saben espavilar. Vull fer un llibre per la gent que fa servir aquestes paraules, perquè ells un diccionari no el necessiten. A cap badaloní no li he d'explicar que esmoixinar vol dir quedar-se sense dents, que Mikaku vol dir nespre, ja ho saben, el diccionari no el necessiten. Però cap dels parlants que fa servir aquestes paraules és conscient d'on ve, com ens ha arribat, per quines vicissituds, que deia el professor Beny ahir, ha passat la paraula aquesta des dels seus orígens fins que ens ha arribat a nosaltres. Perquè la llengua l'hem de considerar un ésser viu. La llengua es diu és viva, però ésser viu no sé si gaires li consideren, però ho és. I cada una de les seves paraules és com si fóssim cada una de les persones d'un poble, que és la llengua, i les paraules són les persones d'aquella llengua. Cada persona té la seva biografia, cada paraula també. Per això el que em vaig proposar va ser no fer un diccionari, sinó explicar la vida de les paraules. Evidentment, explico l'etimologia allà on se sap, però no em limito a dir com ens va passar amb el Mikaku, que serà la guia que portarà la meva explicació aquí. Als anys 70, em sembla que era el 79, jo era alumne
del professor Beny a la Universitat de Barcelona i en una de les classes li vaig preguntar: professor Beny, i del Mikaku que diem a Badalona, que se'n sap res? I va dir: sembla que és un mot japonès. Llavors, en el món de la lingüística, la gent acostumava a callar perquè estàvem a l'espera que en Joan Coromines publiqués el seu diccionari a veure què diu. L'any 95 va arribar al volum 5 la lletra M i allà on a la lletra F, a l'article d'una fruita com és figa, s'havia esplaiat fent més de 4 pàgines de lletra menuda per explicar la paraula figa, a la paraula Mikaku es despatxa amb 16 lletres. Mikaku, mot japonès. I aquí s'acabava tot. Va haver d'arribar la col·laboració entre Joan Beny i el catalanòfil Kotazawa, que ja és mort, que es va doctorar en filologia catalana, va obtenir la Creu de Sant Jordi, que entre ells dos van aconseguir de desxifrar d'on venia el Mikaku badaloní. D'un mot dialectal japonès, Ikaku, que vol dir pinyol i que també vol dir gust, i d'un prefix mi, que vol dir 3. Mi, kaku, 3 pinyols, que és més o menys el que té el Mikaku. Però, com que jo em plantejava explicar la vida de les paraules, per explicar Mikaku, hem hagut de viatjar al segle XVI, trobar-nos en Francisco de Jasso, després Sant Francesc Xavier, i Cosme de Torres Valencià, tots dos jesuïtes, que se'n van anar al Japó a fer cristianització a Kagoshima. D'allà ens hem de trobar amb l'armada francesa 2 segles més tard, que un arbre que troben allà el porten a les Illes Reunió. De les Illes Reunió el porten als jardins de l'Armada Reial a Toló. D'allà va a París i a final del segle XVIII, 1890, una cosa així, arriba a Barcelona. Aquest arbre, després d'arribar a Toló, també passa a Algèria, i d'Algèria, quan Algèria agafa la independència, va a Callosa d'en Sarrià, que aquí teníem ahir un personatge a Callosa d'en Sarrià que ens va estar parlant, i allà s'ha fet el conreu extensiu dels nespres, nisprus, micacus. He hagut de parlar de segles anteriors, he hagut de parlar de països, he hagut de parlar d'idiomes, he hagut de parlar de persones. Tot això forma la vida de la paraula. Tot això es troba en els articles aquests que he anat explicant, que he anat acumulant aquí en el llibre Històries de Paraules. També ahir el professor Beny va comentar unes quantes vegades l'occità, que ens ha influenciat en moltes paraules. També el trobem aquí. Unes quantes paraules que diem a Badalona provenen de l'occità. Per exemple, pixar d'escarravill, quan se'n va cap a totes bandes. Parlar d'escarravill o fer una cosa d'escarravill quan no saps per on vas, que prové de l'occità. Escarravillar, que vol dir espavilar, que és un compost de escarravillar, d'escarcallar i revellar, és a dir, espavilar i despertar. També tenim un altre occitanisme quan algú, especialment home, mascle, s'ha de dir així, se les dona de més i va passejant fent-se veure, fent mirades així discretes, mirant les dones o senyores, a veure què pesca, se'n diu fer el salla. Fer el salla, en Joan Coromines diu mot provençal, Marsella. Bé, si ho diu en Joan Coromines. De l'occità, el provençal és una part de l'occità, en tenim moltes paraules
d'occitans, hem tingut 3 grans tongades d'immigració d'occitans, al segle XIII, al segle XVI, XVII i XVIII sobretot. En aquella època, el XVII i XVIII, la població a Catalunya, el 30% eren d'origen occità. Pensava bé, és raonable que s'allà, que els mariners ho feien servir, els pescadors, volem dir, navegar de pressa, vingui de l'occità, però en Coromines ho centra a Marsella, però la majoria d'occitans que van venir a Catalunya venien de Comenge, de Rouergue, de la part nord, a sobre de la Vall d'Aran, que són de terra endins. Difícilment haurien pogut portar una paraula marinera. El desllorigador d'això va ser ni més ni menys que Alexandre Dumas, en la seva novel·la El comte de Montecristo. No sé si l'heu llegida, val la pena llegir-la. Al final del primer capítol, el protagonista, Edmond Dantès, se'n va al barri dels catalans de Marsella. Aquest barri dels catalans de Marsella encara existeix. A l'època que l'Alexandre Dumas va escriure el llibre, era als afores, allunyat del centre de Marsella, on s'hi havien establert una colònia de catalans el 1720, em sembla, després d'una pesta que van patir i van morir molts pescadors i es van quedar sense pescadors a Marsella. Llavors, una colònia de catalans del Maresme, de Mataró i de Vilassar i de Montgat, del Masnou, es van traslladar allà. Llavors, suposo que a través de les contínues anades i vingudes que feien aquest grup de catalans que van formar el barri dels catalans de Marsella, va venir una paraula dels mariners marsellesos que en principi era sellir, que volia dir fer lliscar la barca per sobre les travesses perquè corrés de pressa a través de la platja. Després de sellir els hi va passar a salle i de Sàller va passar a sellar. I de sellar va arribar a la platja de Badalona, on els pescadors, quan posaven el cove amb el peix a vendre i anaven tot el rengle de dones a fer la compra, i venia algun pet savi allà a donar-se-les més, a fer xerrameca amb les dones que no comprar, el pescador li deia: no vull salles en aquest rotllo. D'aquí ve venir a fer el salla. Després, també m'he trobat que fent aquest recull i buscant tota la informació de les diverses paraules que he recollit, s'ha obert un panorama. Els badalonins ens sentim molt pròpia la paraula micaco. I per la festa major fem la gran revetlla que en diem el ball del micaco. Però amb aquest recull de paraules hem vist, obrint el panorama, que tot i que ens sentim aquesta paraula pròpia i ens serveix d'identificació com a badalonins, micaco ho diem a Badalona, micaco ho diuen a Montgat i al Masnou, a Alella i a Teià. A Alella diuen ma-li-caco, a Teià ma-ri-caco, a Vilassar, a Blanes i a Òrrius. És a dir, allò que sentim com absolutament propi, que ens identifica, en el fons, és compartit. També ha servit aquest recull per veure que hi ha una gran tendència a relacionar-nos amb el Maresme. Moltes de les paraules recollides aquí es diuen amb alguna altra variant també al Maresme. Aquesta obertura del panorama també fa veure que hi ha altres paraules, com en una casa de cos, una casa d'aquestes normals, planta baixa, pis, o planta baixa, pis i segon pis,
Entres a la dreta o bé a l'esquerra, segons com està feta la casa, hi ha una habitació amb finestra que dona directament al carrer, amb una reixa. Això és el quarto de reixa. Resulta que els de Terrassa, Manresa, Terrassa, Terrassa, el quarto de reixa, se'l senten com a propi. Resulta que a Sitges, el quarto de reixa, se'l senten com a propi, fins i tot tenen una revista que es diu Quarto de reixa. Bé, no es tracta de dir aquesta paraula és meva, sinó de dir aquesta paraula és del patrimoni comú. No és general, però hem identificat que aquí, aquí i aquí es diu. Això serveix per obrir el ventall, per obrir el sentiment que la diversitat, a partir de la diversitat és quan s'aconsegueix la unitat. I també el llibre el vaig escriure conscientment amb la intenció de fomentar l'orgull aquest de compartir un patrimoni comú. El resultat ha sigut excepcional perquè els badalonins l'han rebut molt bé. El llibre es va publicar el novembre passat i el juny es va acabar. Els últims 8 exemplars els teniu a fora, si a algú li interessa comprar-los a preu de rebaixa, perquè ja són els últims. La segona edició està a punt de sortir. I en aquests 9 mesos que ha sortit el llibre al carrer, contínuament em trobo gent que m'està dient et vas deixar aquesta, et vas deixar aquesta altra. Aquesta mateixa setmana, dijous passat, en una presentació d'un altre llibre, em va venir una coneguda amiga i em va dir el badiu, és a dir, l'eixida que tenim a darrere de les cases, aquella construcció que hi ha al final, un cobert, mica més, mica menys, nosaltres en diem instància. Instància. Estància, estança. Alguns en diuen estança. Com que moltes paraules, importància, acaben amb aquesta terminació, doncs d'estança es passa a estància. I llavors, igual com diem estiu, instància. I en diuen la instància. És a dir, que encara continuem afegint paraules. I encara es continuen creant paraules. Una de les últimes, que aquesta sí que està inclosa en el llibre, que s'ha creat en el badaloní, ha de ser dels anys 60, no pot ser més antiga per qüestió històrica. Badalona va anar creixent, es van fer barris, es van construir grans edificis de pisos. Acabo. I igual com diem de sabata, sabateria, de peix, peixateria, de pis, piseria. I em diuen que vagi acabant i m'enganxo en el que ens han dit de la Garrotxa, que es perd la S final en alguns contextos. Una de les frases recollides que tinc aquí, quan un dia fa molt de vent, que s'ho emporta tot, sembla la ventada de Sant Fèlix que s'enduia el collon del gosso. I una altra cosa que em lliga amb Garrotxa, i ara ja se me n'ha anat. Total, que el llibre aquest, Històries de paraules, no és un diccionari, no és un vocabulari, és un llibre d'històries, sí que tota la informació és lingüísticament correcta, però està explicada perquè els parlants es facin seves les paraules que ja diuen i sàpiguen que estan compartint un patrimoni que és comú, que és el que ens identifica amb la llengua i com a poble. Moltes gràcies. Bé, bon dia i gràcies també a l'organització, gràcies a l'Òscar Palau per convidar-me a participar en el Festival de Variants Dialectals de la Llengua.
No em vau dir que tindria el goig de sentir l'Olga Cubells i l'Eloi Domínguez i el Josep Estruc, i per tant us agraeixo també perquè està molt bé haver sigut aquí. Gràcies. La raó de ser aquí ve d'haver publicat el 2021, en aquest cas no és una obra, és una obreta, és un opuscle que es diu Paraula d'Andorra, perquè algú de la Societat Andorrana de Ciències va conèixer el llibre que per Sant Jordi del 2021 es va vendre, i tenia el meu telèfon i el va passar a l'Òscar, i l'Òscar aproximadament fa un mes em va dir de poder parlar durant 10-15 minuts. Ara ja vaig fora de temps, faré el que podré. En el seu moment jo vaig dir a l'organització, el llibre se centra en el lèxic d'Andorra, però jo no parlo occidental, jo sóc de Terrassa, dels que de petits estàvem en un quarto de reixa i comptàvem els cotxes que passaven. És greu, vaig dir, és greu. Em va dir, cap problema, tu parla amb el teu accent. Per tant, aquí em teniu amb el meu accent del Vallès, disposat a donar unes poques dades del parlar d'Andorra, varietat inclosa dins del nord occidental, que inclou dades del lèxic d'Andorra. La primera dada és que em sembla que en tractar del parlar d'Andorra s'ha de tenir en compte poc, molt, moltíssim, segons el cas, el coneixement, les dades, la informació, que en èpoques diferents i en obres diferents han arribat a conformar un magnífic equip de 10 autors, entre altres, que en general no saben que juguen junts, ni tenen entrenador o que no tenen el mateix entrenador. Coromines, Alcover, Moll, Antoni Griera, Manel Riera, Rosalia Pantebre, Xavier Rull, Joan Sans Urgell, i també els directors de l'Atles, en Joan Beny, ja ha esmentat unes quantes vegades, i Lídia Pons. La informació, poca o molta, sol ser valuosa sempre, sobretot que la informació és certa i nova, única, no feta pública fins aleshores, però també quan aquella informació no és comprovable, no és demostrable, perquè és una simple conjectura. També quan és directament falsa la informació. I la dada que ha resultat ser falsa no ho era per mala fe, ho era per ignorància o per manca de recursos, és com el mikaku, paraula japonesa, perquè arribaven fins aquí en el seu moment. I tal demostració, que la dada és falsa, ve de l'interès posterior d'algú que s'ha interessat per aquella dada per demostrar-ne efectivament la veracitat o per rebutjar-la. Joan Beny, el nostre gran dialectòleg i romanista, ha dit en més d'una ocasió que una de les grans satisfaccions que pot experimentar un lingüista és seguir el rastre d'una paraula en tots els sentits. Apuntar com sona, on es diu, descobrir-ne l'origen, per exemple. Doncs aquest equip andorrà de 10 membres, majoritàriament no andorrans, no renova, però sí que s'amplia. Els seus membres no finalitzen mai contracte, ni quan es moren. Els equips nombrosos, em sembla, són els que fan avançar les diferents modalitats científiques. Una altra dada. El 2019, la secció filològica de l'Institut publica en versió digital el tercer volum, va publicar de la proposta per a un estàndard oral de la llengua catalana, el volum dedicat al lèxic de la llengua, consultable en PDF, de descàrrega gratuïta. I el volum inclou 24.000 unitats lèxiques pròpies d'un àmbit general o restringit, assignades a un registre formal o informal o a tots dos registres alhora. I aleshores parlen del central, del balear, del nord-occidental, del valencià, del septentrional, molt bé. També de l'alguerès i també del parlar d'Andorra. Totes les varietats hi són representades, aleshores la que més és l'alguerès, per exemple, amb 912 unitats, i la que menys és el central. I entremig hi ha el valencià, el balear, el septentrional, el nord-occidental, i en el nord-occidental s'inclouen les unitats pròpies del parlar d'Andorra. N'hi ha 46. El volum del lèxic és una selecció d'elements del lèxic oral bàsic i disponible de la llengua, un repertori lèxic comú que s'adreça al conjunt dels usuaris, als escriptors de cada àrea, i especialment, diuen els professionals dels mitjans de comunicació, de tot el domini, que són els forjadors dels diaris de la llengua catalana. Tercera dada, les 46 unitats
pròpies del parlar d'Andorra són les que recull el llibre. Buna, boner, cap de casa, clípol, comú, conseller general, són aquestes. Però a Andorra es fan servir algunes altres paraules pròpies, a més d'aquestes. I aleshores aquí teniu a Barcet, Anduni, Avaria, Baixbanc, Valladora. El llibre aquest, el llibret, l'opuscle, no és el recull de les paraules d'Andorra, no ho és. És el recull comentat de les paraules recollides al DIEC o a punt de ser recollides el 2021, quan el llibre es publica, en el Diccionari Normatiu, i que provenen d'un document tècnic de l'Institut d'Estudis Catalanes en què es diu que són andorranismes. És a dir, que gairebé 35 anys després de la proposta pel que fa a la fonètica, més de 30 anys després de la proposta pel que fa a la morfologia, el 2018, finals del 2018, començaments del 2019, va aparèixer aquest document de lèxic en què per primera vegada s'esmenta el parlar d'Andorra amb un tractament específic dins el nord occidental. Quarta dada, en volia 18. Quarta, algunes paraules d'Andorra es coneixen força fora d'Andorra. Són formes prou esteses i els usuaris de la llengua desprenen fàcilment que es tracta de paraules lligades a una realitat específica d'Andorra i les poden integrar fàcilment en la llengua estàndard. Per exemple, el comú, els responsables del comú d'Escaldes en Gordany. Doncs és pròpia aquesta paraula ajuntament. O parròquia. El novembre de l'any passat es va morir Toni Martí, que va ser cap de govern, i els diaris detallaven quin càrrec havia ocupat aquest senyor Martí en una de les 7 parròquies andorranes. Seria com un municipi. O el coprincipat. La Constitució que van votar els andorrans, el 93, subratlla la denominació de Principat d'Andorra i el règim polític un coprincipat parlamentari. Mònaco és un principat i el Principat d'Andorra és un coprincipat. A Mònaco tenen un príncep i a Andorra hi ha 2 coprínceps, és a dir, copríncep seria una altra paraula, que copresideixen el Principat. El copríncep episcopal i el copríncep francès. I algun dia a Andorra podria haver-hi una coprincesa, que abans de ser episcopal serà francesa, segurament. Parlament, també hi ha la paraula parlament, l'assemblea que exerceix el poder legislatiu. Andorra ha estat sempre el Consell General. I parlament és una excepció nova per referir-se a Consell General. No és una paraula, en aquest cas, parlament, que la llengua incorpora en una realitat específica, sinó que més aviat és una paraula que abraça una realitat similar. I podríem pensar en un cas similar a síndic, podríem pensar que síndic és un cas similar i no, perquè el síndic a Andorra no és el síndic de Greuges, és el president o la presidenta del Consell General. Per exemple, Roser Sunyer va ser la primera dona síndica de la història d'Andorra fins al 2023, fins l'any passat. En canvi, hi ha altres paraules, moltes més, que no es coneixen fora d'Andorra, o fora d'Andorra i zones limítrofes. I el que permet la lectura d'aquesta obreta és descobrir-la al costat d'explicacions que les contextualitzen. I n'esmento 8 ràpidament. Els andorrans agafen el clípol, així com els badalonins agafen la tussa, allà és el clípol, que és una paraula que ha superat el pas del temps, també. En fi, l'empresa ve del nom de la primera empresa, que m'ha semblat que era fins i tot prèvia a la de... és del 56, aquesta empresa, després es transforma i tal, però la gent en continua dient me'n vaig agafar el clípol. Cot és un terme jurídic que té l'origen al segle XVI a partir d'un privilegi atorgat per un antic bisbe d'Urgell i copríncep i que refereix a una multa imposada per l'incompliment d'un deure. Hi ha el cot de la terra, hi ha el cot de la parròquia, el cot del quart, el cot dels fallits. Cot no és una multa de trànsit. Per tant, una realitat secular que arriba fins al segle XXI amb una paraula que es manté viva en un context jurídic. Aquesta surt al DIEC, per exemple. O donja. Donja és un embotit fet amb la carn de coll del porc i diu típic d'Andorra, surt en el diccionari normatiu, i en el llibret aquest s'explica com, si mai us interessa, com s'elabora la donja.
I lligant amb el que deia l'Olga, de les sorpreses que et trobes quan jo buscava aquesta informació, doncs vaig preguntar-ho l'un i a l'altre i un dia m'arriba un paquet de correus, allò que no saps ni d'on ve, a vegades no indica ni el remitent, tot plegat venia d'Andorra, i l'Antoni Santacreu, que és un senyor que fa embotits a Andorra, m'enviava una donja. Va enviar la donja perquè jo sapigués quin gust tenia la donja o com era la donja. Això va ser també una sorpresa de dir, ostres, investigant les paraules passen aquestes coses. O serenalla. Serenalla és un petit llangardaix i la paraula aquesta té una màgia especial perquè forma part d'una vintena de variants, avui n'han sortit moltes, de diferents obres. Serenalla. Les variants són sagrantalla, senegalla, aquesta surt a l'Atles, sargantalla, sargantilla, serinalla, saronalla, sarguindalla, i de totes aquestes només una és una paraula d'Andorra, que és serenalla. També hi ha macarulla, que és una pinya de pi, o també hi ha pitabola, que és una papallona, i que es descarten altres variants, com vitabola, vitibola, pitibola. També hi ha posella, posella és un prestatge, però també és el replà en el vessant d'una muntanya. També hi ha posobra, posobra és la vigília d'una festa, la posobra de Tots Sants. Totes les paraules tenen una història, una petita història, una vida, com a éssers vius, i una altra cosa és que sapiguem quina és aquesta història. Cinquena dada, a vegades hi ha dades incorrectes. En aquesta llista de 46 paraules n'hi havia una que era sacarinol, diu que es deia que era un andorranisme, aleshores mirant per aquí per allà jo no la trobava enlloc, ho vaig preguntar a l'oficina d'estandardització, ja ho estudiarem, ho vaig preguntar de política lingüística a Andorra, en Joan Sans, em va dir ell mateix, em sembla que això no és un andorranisme, i sorpresa, en la segona edició del document tècnic, sacarinol va saltar. Per tant, ja no hi havia 46 paraules, sinó 45 paraules. Té gràcia per savis i sàvies que siguin les persones que preparen diccionaris i reculls, i ho són, per descomptat, doncs a vegades es colen errors que ningú s'explica, no? Quantes vegades la gent de l'institut no es devia repassar la llista de 46 paraules i finalment van ser 45. Els diccionaris contenen errors, els d'abans, els d'ara i possiblement els que es publiquen en el futur, en el nou diccionari normatiu, tant de bo no n'hi hagi ni un, i la intel·ligència artificial ens hi ajudi, però és una obra humana, no deixa de ser una obra humana i tots ens equivoquem. La sisena dada és que les paraules van lligades a la vida, això no descobreixo res, ho hem vist a Clípol, a Donja, i ho podem veure en aquest llibret perquè això m'ha comportat parlar d'institucions, de personatges andorrans, alguns d'adopció, de la síndica general, de Toni Morell, d'Antoni Santacreu, aquest senyor dels embotits, i també esmento l'Arxiu Nacional, Olga Molner, Albert Valls, Roser Carol, el Diari d'Andorra, l'Albert Villaró, el Simó Duró. Per tant, la referència a institucions i personatges andorrans ensenya la llengua com una realitat indeslligable del territori. Les llengües les fan els parlants, són dels parlants, i moltes s'arrelen als territoris. Setena dada, en general els parlants desitgen que el lèxic del seu territori sigui reconegut. És una mena de lèxic de proximitat. I això també passa en el cas d'Andorra. Cada obra és filla del seu temps, d'aquestes que he citat al començament, i té objectius únics, per molt que d'entrada semblin iguals que el de la resta d'obres. Aquest llibret serveix per veure que el 2021 tal paraula sortia al diccionari o tal altra paraula apareix per primera vegada en el document tècnic o que s'havien inclòs fins i tot, perquè aquí hi ha sacarinol, alguna paraula que s'ha demostrat que no és un andorranisme, o que hi ha una plaça a Andorra que es diu la plaça de la Consòrcia, o que hi ha una sala en el centre de congressos que es diu com es diu, i el lector d'avui ho sap o ho descobreix, i si ho sap li agrada de veure-ho escrit. Si ho sap li agrada de veure-ho escrit. És com quan tu ja saps els resultats de les eleccions i encara que no t'agradin, dius a veure quants n'hem tret d'aquí, quants n'hem tret d'allà. Doncs els badalons és possible que els agradi veure aquest. Ja ho saben que ho diuen, però ho tenen escrit. I el lector
de demà potser descobrirà que hi havia la plaça que es deia així, o que aleshores la donja, aquest embotit famós, encara es menjava a talls, perquè quan s'ho miri potser es menjarà amb esferificacions moleculars en forma de petites boletes de donja, que aleshores es trenquen quan les mastegues, no? Aneu a saber. I l'última, ja acabo, és que ara que tenim aquest nou diccionari normatiu a la vista, que passaran encara uns quants anys, és un diccionari que empeny aquest matí, m'explicava a mi, perquè perdoneu, jo no hi vaig ser ahir, que contindrà petites informacions sobre dialectals, sobre aquelles paraules, no? Doncs està bé per als estudiosos de la vida de les paraules descobrir que hi havia obres, obretes, obres importants o obretes menors que contenen, en aquest cas, senyals informatius. Veureu que quan hi ha un diec dibuixat és que vol dir que la paraula surt en el diec, i són paraules d'Andorra, arrest, auta. Quan hi ha un diec amb un rellotge de sorra, en el llibre, vol dir que algun dia hi serà, però hi ha paraules que encara no. El 2021 no hi eren, i avui he pensat el 2024 abans de venir aquí, comprova que encara no hi siguin. I no, n'hi ha 12 que no. Aixornola, Boner, Càvio, Clípol, Desempanar, Empunyar, Macarulla, Peniquesa, Parlament, en el sentit de Consell General, Redort i Trasteria, no. Aleshores, quan hi ha un mapa d'Andorra, petitet, no tan maco com el que teniu aquí, sinó una cosa molt més discreta, vol dir que la paraula en qüestió, d'àmbit restringit, no té cap equivalent en un àmbit general. Foc i lloc, per exemple, bander, per tant fas aquestes petites descobertes. I quan hi ha un mapa del conjunt de les terres de parla catalana, vol dir que la paraula en qüestió té una forma preferent. Aixornola, espurna, botí, enutjar, cap de casa, golfes, casa comuna, casa de la vila. I ho deixo aquí. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots quatre per les intervencions. Queda evident una altra vegada que el català realment té molta riquesa i la gràcia és que ho mantinguem ben viu. No marxeu, perquè ara continuem amb el bloc pedagògic i continuem amb la taula rodona que ens posarà a conèixer també com apliquem tots aquests estudis que aneu fent i que en l'àmbit de l'aprenentatge i l'ensenyament com ho duem a terme. No marxeu. Gràcies.